Doncs som al costat d'una petita gran campiona ja als seus 16 anys, és la Marina González, que ve al Camp Nou. Marina, explica'ns, gimnasta, des de fa 10 anys que ja estàs entrenant-te i competint i tot just acabes de guanyar fa poc una Copa del Món a Hongria. Com ha estat això? La veritat és que ha sigut una experiència superbona i doncs hem treballat molts anys per aquests moments i la veritat és que és una recompensa supergran i doncs ara el que falta és treballar al màxim per Tòquio 2020. Per això encara queda, perquè és a l'estiu. Quanta feina hi has de dedicar cada dia per arribar a aconseguir aquests grans objectius? Moltíssim. Cada dia has de donar no el 100%, sinó el 101%, i és tot esforç, tot esforç. I quan arribes a aconseguir, per exemple, tota una Copa del Món, val la pena tot l'esforç que has fet? Perquè suposo que has hagut de sacrificar moltes coses si des de petitona, des dels 8 anys, estàs a aquest nivell de competició. Val la pena aquest sacrifici? Sincerament, val la pena. Tot el sacrifici val molt la pena. És un moment inigualable. Tu ets de Malgrat, però ara estàs vivint a Madrid perquè estàs allà competint i entrenant amb la selecció espanyola, no? Precisament per aconseguir aquest objectiu de Tòquio. Ho veus possible? La veritat és que si treballem dur, tot és possible. Amb esforç i constància, tot és possible. Avui estàs al Camp Nou, ets aficionada al Barça, però pel fet que vius a Madrid i amb els teus compromisos no hi pots venir sovint, què sents estant avui aquí a l'estadi, més amb els teus pares que has vingut? Sí, la veritat és que em sento com a casa i la veritat és que el Barça per mi és molt gran. Avui tenim un altre jove talent al Barça, que a més és que pràcticament sou de la mateixa edat, és l'Ansu Fati. Ell va debutar amb el Barça amb 16 anyets, el primer equip, acaba de fer 17, tu faràs 17 al desembre. Vull dir, les noves generacions apunten fort, no? També, tant en futbol com a gimnàstica. Sí, la veritat és que apunten fort i la veritat és que dona molt d'empeny als que ja són grans. Què ha de tenir un jove talent com tu, per exemple, com l'Ansu, per ser tan jove i mantenir els peus a terra? La veritat és que has de sempre ser humil i sempre anar treballant com una formiga, a poc, sempre, i ja d'aquí surt tot, la recompensa, tot. Marina, moltíssimes gràcies, que gaudeixis del partit i molta sort per Tòquio. Moltíssimes gràcies, igualment. Doncs ja la veieu, eh? Una de les claus, diu, per aconseguir l'èxit amb només 16 anyets que té, diu, ser humil, doncs sí que ho és la Marina. Des d'aquí desitgem sort, que pugui arribar a aquests Jocs Olímpics de Tòquio. De moment, això és tot des de la llotja.